Entre el final de la prehistòria i durant l'edat antiga, a la península ibèrica hi van habitar diverses civilitzacions. La cultura dels camps d'urnes, els tartessos, els fenicis, els grecs, els cartaginesos, els celtes, els ibers, els romans, de tot i força. Arrenquem amb la cultura dels camps d'urnes. Provinents del centre d'Europa, van establir-se a bona part de l'actual territori català i valencià, barrejant-se amb les cultures de l'edat del bronze. Aquesta cultura va estar activa des del 1300 abans de Crist fins al 700 abans de Crist, fent frontera entre la prehistòria i l'edat antiga. Es caracteritzaven per cremar els morts i dipositar les cendres en urnes de ceràmica que enterraven en camps, per això es diuen així. Els membres dels camps d'urnes vivien en petits assentaments amb una economia basada en l'agricultura, la ramaderia i la metal·lúrgia. Anem ara més cap al sud, on va aparèixer el regne dels tartessos, el primer estat organitzat conegut a la península ibèrica. Ocupava el territori del que avui dia és Andalusia, Extremadura i Portugal, des del voltant del 1000 abans de Crist fins als 500 abans de Crist, quan el regne va entrar en decadència i va desaparèixer, entre altres causes pel domini cartaginès. Els tartessos eren rics en metalls, sobretot en or, argent i estany, que intercanviaven amb els pobles colonitzadors que van anar arribant a la península ibèrica. I quins són aquests pobles colonitzadors? Doncs comencem pels fenicis. Els fenicis procedien de Fenícia, l'actual Líban, i al voltant del 900 abans de Crist van arribar al sud de la península i van fundar ciutats com Ibòsim, l'actual Eivissa, Gadir, l'actual Cadis, o Malaca, l'actual Màlaga. Les aportacions dels fenicis a la península van ser la vinya i el vi, l'escriptura alfabètica i la manera de conservar el peix en sal o de tenyir els teixits. Una altra civilització important van ser els grecs, que van arribar com a comerciants i van ser presents a les nostres terres des del 800 abans de Crist fins al 300 abans de Crist. A Catalunya hi havia l'enclavament més important de la península, les colònies de Rode, l'actual Roses, i Empòrion, l'actual Empúries, i hi ha debat sobre si també van ser presents a la costa valenciana. Els grecs van aportar diversos elements de la seva cultura com el conreu de l'olivera, la moneda, l'escriptura o l'art. Un altre poble molt important per la història de la península ibèrica van ser els cartaginesos, provinents de Cartago, l'actual Tunísia. Cartago va ser fundada pels fenicis com una colònia, però amb el temps va desenvolupar una cultura i civilització separada de la Fenícia. Pels vols de l'any 500 abans de Crist van aconseguir el control de la colònia d'Ibòsim, l'actual Eivissa, que havia estat fundada pels fenicis, i van conquerir la Gadir Fenícia, la Cadis actual, al voltant del 237 abans de Crist. Més tard, al voltant de l'any 227 abans de Crist, van fundar Cartago Nova, l'actual Cartagena, convertint-la en un centre estratègic militar i comercial. També van fundar Acre Leuce, l'actual Alacant, i van conquerir Sagunt al voltant del 219 abans de Crist, desencadenant la Segona Guerra Púnica, però d'això ja en parlarem després. De moment hem vist camps d'urnes, tartessos, fenicis, grecs i cartaginesos. Però la cultura nadiua de la península ibèrica era la dels íbers. Els íbers van existir aproximadament des de l'any 600 abans de Crist fins que es van romanitzar cap al segle I abans de Crist. Ocupaven gran part de la costa mediterrània de la península ibèrica. Tot i que no eren un sol poble perquè es dividien en tribus i poblats, sí que compartien llengua, costums i ritus. A l'actual territori català hi havia els íbers sordons, els aussetans, els indigetes, els laietans, els sacetans, els lacetans i els ilagetes. I majoritàriament en territori valencià hi havia els ilarcabons, els edetans, els contestatans i els bastatans. Els íbers vivien en zones emmurallades i amb carrers irregulars. Als poblats hi havia santuaris, cases i espais i estris comuns com ara forns per coure pa, sitges per emmagatzemar el gra o cisternes d'aigua. Les cases típiques dels íbers solien ser rectangulars, s'aixecaven sobre un sòcol de pedra i les parets eren fetes amb rajoles d'argila o fang i palla. El sostre també estava fet de diversos materials, fusta, branques, palla i fang. Una altra de les construccions que hi havia a molts poblats ibèrics era la necròpolis, el lloc on es feien els enterraments dels difunts per honrar la seva memòria. Als jaciments arqueològics que investiguen necròpolis i santuaris s'hi han trobat mostres artístiques. Per exemple, el tresor de Tivissa, a la Ribera d'Ebre, format per peces d'argent d'una vaixella destinada a rituals religiosos. Dels íbers també destaquen els exvots, petites escultures que s'utilitzaven com a ofrenes a les divinitats per demanar protecció o ajuda. Per exemple, a la població valenciana de Moixent s'hi va trobar un exvot d'un guerrer a cavall. També s'han trobat peces de pedra que representen animals reals o fantàstics i figures femenines anomenades dames. La peça més important de l'art íber és la Dama d'Elx, una troballa valenciana que data d'entre el segle V i el segle IV abans de Crist. La societat íbera es dividia en diversos grups: els cabdills, els aristòcrates, un grup reduït de poderosos i propietaris de la terra, els sacerdots, els guerrers, els artesans que es dedicaven a la ceràmica, a la metal·lúrgia i a la mineria, i els pagesos, la majoria de la població. Els íbers van desenvolupar una cultura rica caracteritzada per l'ús del ferro i un intens comerç amb fenicis, grecs i cartaginesos. Ara toca l'altra gran cultura de la península ibèrica, els celtes, que van sorgir de moviments de població d'una cultura anomenada indoeuropea.
provinent del centre d'Europa. Els celtes van arribar a la península Ibèrica a partir de l'any 900 abans de Crist. Vivien al nord i a l'oest de la península i les principals tribus cèltiques eren galaics, asturs, càntabres, vacceus, batons, lusitans i els celtibers, una barreja de celtes amb costums ibers. Els pobles celtes de la península vivien en pobles emmurallats i basaven la seva economia en la ramaderia, l'agricultura i la metal·lúrgia del ferro. També treballaven la llana i la ceràmica. Els celtes eren coneguts per ser més autosuficients que els ibers. Els intercanvis comercials amb altres pobles eren escassos i ni tan sols disposaven de moneda, utilitzaven l'intercanvi. La societat celta s'organitzava en clans. Diversos clans familiars s'unien formant tribus, que estaven liderades pels guerrers, i les tribus acostumaven a dominar una part del territori. Els celtes adoraven elements de la naturalesa i divinitats, practicaven l'orfebreria, el forjat d'armes i feien unes escultures de pedra en forma de bous o porcs senglars que es deien berros. Del contacte entre celtes i ibers van sortir els celtibers. Vivien a la zona central de la península i a la vall de l'Ebre, i rebien aquest nom perquè, tot i ser pobles d'origen celta, estaven força influenciats pels ibers degut a la seva proximitat. Per exemple, van adoptar l'alfabet dels ibers, però tenien una estructura social similar a la dels celtes, organitzada en clans i tribus liderades per guerrers. Centrem-nos ara amb els aquitans, vascons i gesetans, actius des del segle VIII abans de Crist. Eren tres pobles que compartien similituds culturals i lingüístiques i que no provenien de moviments migratoris indoeuropeus, tenint arrels nadiues a l'actual zona del País Basc i Navarra des de la prehistòria. Els aquitans i els vascons vivien per la zona de l'actual àrea bascòfona i parlaven llengües relacionades amb el protoeuskera, un euskera primitiu. I els gesetans eren els seus veïns que poblaven l'actual nord d'Aragó i un tros de Catalunya i es trobaven dins de l'àrea d'influència de la llengua protoeuskera. Malgrat les diferències geogràfiques, aquests grups mostraven una herència comuna i influències mútues, especialment en els seus ritus i estructures socials. Quan van arribar els romans, aquests pobles van mostrar resistència a la romanització, especialment els vascons, mantenint llengua i cultura malgrat la influència romana que es va apoderar també d'aquestes zones. I parlant dels romans, ja va tocant explicar la seva arribada. Ara que ja coneixem tots els actors, situem-nos. Cap a l'any 220 abans de Crist, els cartaginesos controlaven la costa mediterrània de la península Ibèrica i tenien la seva capital a Cartago Nova, l'actual Cartagena. Fora de la península, Cartago i Roma lluitaven l'un contra l'altre per conquerir nous territoris pel Mediterrani. Si mireu el vídeo de Via Ràpida sobre Roma, veureu que l'any 264 abans de Crist havia tingut lloc la primera guerra púnica en la qual els romans van guanyar els cartaginesos i van passar a dominar l'illa de Sicília. Però els cartaginesos volien venjança i la península Ibèrica es va convertir en un dels camps de batalla de la Segona Guerra Púnica. El general cartaginès Aníbal Barca, enemic de l'imperi romà, va iniciar el seu atac camí de Roma passant per la península Ibèrica, travessant els Pirineus i els Alps amb un gran exèrcit equipat fins i tot amb elefants. En el seu camí cap a Roma, va atacar la ciutat ibera d'Arce, l'actual població valenciana de Sagunt, que en aquell moment era una ciutat aliada dels romans. L'atac i destrucció d'Arce van suposar el detonant i l'inici de la Segona Guerra Púnica entre cartaginesos i romans. Tot i les victòries inicials d'Aníbal i que va poder arribar fins a la península itàlica i sembrar-hi el caos, els romans van adoptar una estratègia de desgast. L'any 218 abans de Crist, els romans van desembarcar a Empúries sota el comandament dels germans Escipió per venjar la presa de Sagunt i frenar a Aníbal. El general Publi Corneli Escipió Africà va liderar la campanya per tallar les línies de subministrament d'Aníbal que travessaven tota la península Ibèrica fins a arribar a la península itàlica. Així, els romans es van enfrontar als cartaginesos i als seus aliats ibers, establint Tàrraco, l'actual Tarragona, com una base militar clau i conquerint Cartago Nova. Després de diverses batalles, els romans van portar la guerra al nord d'Àfrica, obligant Aníbal a tornar a Cartago per defensar la seva pàtria. Finalment, Cartago seria derrotada el 202 abans de Crist, establint Roma com la potència dominant al Mediterrani occidental, deixant-li via lliure a la península Ibèrica i iniciant el declivi de Cartago, que acabaria sent destruïda uns anys més tard en la Tercera Guerra Púnica. Amb Roma havent guanyat la guerra, alguns pobles ibers de l'interior de Catalunya van mostrar resistència, però cap a l'any 195 abans de Crist, els romans ja controlaven gran part de l'actual territori català. La conquesta romana de la península Ibèrica es va estendre durant 200 anys, entre el 218 i el 19 abans de Crist. Cap al 197 abans de Crist ja havien conquerit tota la costa mediterrània. Cap al 123 abans de Crist ja s'havien fet seva tota la zona central, la Meseta i també Pirineus i zona sud-atlàntica. I al 19 abans de Crist ja dominaven tot el nord ibèric. Un cop conquerit tot el territori de la península Ibèrica, que els grecs anomenaven Ibèria i els romans anomenarien Hispània, el van dividir en províncies per administrar-lo i recaptar impostos. Inicialment, en l'època republicana, hi havia dues províncies, la Hispània Citerior, amb capital a Tàrraco, l'actual Tarragona, com hem dit, i l'Hispània Ulterior, amb capital a Còrdova, l'actual Còrdova.
Més tard, durant l'Imperi Romà d'August, es van crear 3 províncies: Tarraconense, amb capital a Tàrraco, Bètica, amb capital a Còrdova, i Lusitània, amb capital a Mèrida Augusta, l'actual Mèrida. Durant l'Imperi Romà de Dioclecià, Hispània es va dividir en 6 províncies, afegint-se Baleàrica, amb capital a Pol·lèntia, a les Illes Balears, Cartaginense, amb capital a Cartago Nova, i Galècia, amb capital a Bracara Augusta, l'actual ciutat de Braga, a Portugal. Cada província estava regida per un governador que es designava des de Roma. Els romans van anar implementant el model de ciutat romà. Tots els camins porten a Roma. Les ciutats es comunicaven a través d'una gran xarxa de calçades que estaven empedrades en molts pocs trossos i que afavorien l'activitat econòmica i el comerç. La carretera principal era la Via Augusta, que sortia de Gades, l'actual Cadis, anava cap a Cartago Nova, l'actual Cartagena, i recorria l'actual territori valencià i català de nord a sud. La Via Augusta passava per Tàrraco, l'actual Tarragona, que va arribar a tenir 30.000 habitants i on fins i tot el mític emperador August hi va viure una temporada, sent un gran exemple de model urbanístic romà, de ciutat emmurallada, amb carrers empedrats, clavegueram, 2 fòrums, el circ, l'amfiteatre, el teatre, les termes de Sant Miquel o l'aqüeducte de les Ferreres. Altres ciutats importants dins del nostre domini lingüístic van ser, i compte que en direm forces, Tortosa, Bàrcino, Barcelona, Bétolo, Badalona, Iluro, Mataró, Ausa, Vic, Emporiae, Empúries, Gerunda, Girona, Ilerda, Lleida, Ilici, Elx, Lucentum, Alacant, València, Saguntum, Sagunt, Saeteris, Xàtiva, Rossino, Perpinyà, Palma, Palma de Mallorca i Pol·lèntia, Alcúdia. Altres ciutats romanes importants de la península Ibèrica però fora del nostre domini lingüístic van ser Cèsar Augusta, és a dir, Saragossa, Hispalis, Sevilla, Còrdova o Emèrita Augusta, Mèrida. Els pobles preromans, és a dir, els que hi havia a la península Ibèrica abans dels romans, van adoptar la cultura i l'estil de vida dels romans. Es va produir el que es coneix com la romanització. El llatí es va convertir en la llengua més utilitzada. El dret romà va ser una de les aportacions fonamentals dels romans per ordenar la societat i encara avui el fem servir. L'art, la religió romana i el culte als emperadors es van imposar i el cristianisme també es va començar a estendre entre els segles II i III després de Crist. Els romans van canviar el calendari i es va començar a utilitzar el que va fixar l'emperador Juli Cèsar, que dividia l'any en 365 dies, 12 mesos i en setmanes de 7 dies. Els noms dels mesos de l'any i de la setmana estaven dedicats a les divinitats o als emperadors. Per exemple, a Juli Cèsar se li dedicava el mes de juliol i a l'emperador August el mes d'agost. El dimarts feia honor al déu Mart i el dimecres al déu Mercuri. I després dels romans, qui va arribar a les nostres terres? Doncs primer els germànics i després els musulmans, però d'això ja en parlarem al proper vídeo. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blocket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!